Quan arriben els pares a l'hospital de Sant Joan de Déu estan molt desubicats perquè és un hospital, es veuen moltes coses, el nen està nerviós i la nostra funció única i exclusivament és facilitar-los la vida amb ells, tant en el nen com en els pares. Les voluntaris estem donant el recolzament emocional de la família. La relació que jo tinc amb els professionals és que ells única i exclusivament estiguin amb la part que és professional 100% i jo donar aquest recolzament amb els pares de fer com de pont entre el que és donar la informació perquè els professionals estiguin fent la seva funció al tope i els pares estiguin superben informats en tot moment del procés del que és fer una ressonància magnètica. Una hospitalització és una espècie de parèntesi a la vida i és una oportunitat per fer coses que normalment no fas. Llavors, crec que el foment de la biblioteca de l'hospital pot ajudar molt als nanos de qualsevol edat a fer coses que normalment no fan. Llavors, moltes vegades quan entres a les habitacions hi ha la tauleta, el mòbil, i crec que està bé oferir l'oportunitat de canviar la tauleta una estona per un llibre i fomentar la lectura. Quan a l'estiu venen voluntaris joves, jo els dic, escolta, aquest carrito és vostre, el que no us agradi d'aquí ho traieu, agafeu el que vulgueu, perquè la gràcia és aportar una mica la teva recomanació quan vas a una habitació. Llavors intentem, o intento, quan vingui algú a col·laborar, posi una mica de la seva part. La función principal nuestra es distraer, sacar de la mente ese dolor, esa incertidumbre. Mientras dibuja, es una balsa, porque la mente está en otro sitio. Funciona al 1000%. Las mejores obras de arte se hacen aquí.